Sevilla. La quarta conferència de finançament per al desenvolupament de les Nacions Unides no és el que t'han contat. Bé, vull dir que alguns mitjans estan cobrint aquesta cimera com si es tractara d'una mera qüestió de peles, de quants diners, per qui i sota quines condicions s'entreguen. Però realment aquesta és una oportunitat per a transformar profundament el sistema econòmic i financer i reduir les desigualtats globals. O bé, això és el que suposadament hauria de ser. Però si us sembla, per entendre el resultat d'aquesta cimera, li preguntem a Nicola Scherer, investigadora de justícia financera de l'ODG. Bé, Nicola, arribem a l'últim dia de la cimera. M'agradaria molt dir que portem 4 dies d'intenses negociacions per arribar a un consens final, però la veritat és que el que anomenem Compromís de Sevilla venia ja tancat des d'abans que començara aquesta cimera. Aleshores, conta'ns una mica què és el que hem viscut aquí. Diria que el que hem vist aquests dies és efectivament un final d'un procés que ja ha trigat molt de temps. Els últims 4 mesos han sigut molt intenses al nivell de negociació d'aquest text. I ara era només la presentació al món. Els caps d'estat s'han desplaçat físicament a Sevilla per defendre o per parlar des del seu punt de vista sobre el compromís de Sevilla i quines d'aquestes apartats donen suport i quines no, que és important cap al futur. Què resumeix en 3 claus aquest document Compromís de Sevilla? 3 claus. Llavors, destacaria el tema d'impostos, de cooperació internacional i el finançament i el deute. Referent al primer impostos, grans avanços s'han fet perquè els països s'han compromès a tirar endavant un procés de negociació en paral·lel. Vindrà endavant la Convenció Marc sobre cooperació tributària. Això inclou grans preguntes com posar impostos a les grans multinacionals i també a les persones riques. Segon, en matèria de finançament per cooperació internacional, les finances privades ha sigut presentat com la gran solució pels països del sud global a fer front a les necessitats que tenen per finançar projectes de desenvolupament, de serveis públics, d'infraestructures crítiques, etc. I tercer, sobre matèries de deutes, no surt el compromís esperat sobre un procés intergovernamental, vol dir un procés de negociació entre països quan estan en una crisi de deute, sinó s'ha apostat per que nosaltres siguem falses solucions que podrien ser debt swaps. Hi ha algunes cosetes de les que comentes que no em sonen bé del tot. Vosaltres, des de l'ODG, que feu un anàlisi també des d'una mirada de justícia global i de l'ecofeminisme, Sí. amb quina sensació ens n'anem d'aquesta cimera? Com ens n'anem d'aquí? La gran sensació és que els països del nord global, i aquí concretament ha sigut el bloc de la Unió Europea, el Regne Unit, que han sigut els grans bloquejadors d'aquestes negociacions, perquè les solucions són molt de mantenir el status quo en favor dels grans creditors del nord global. Llavors és com una sensació de que el nord global ha sortit guanyant. No s'ha compromès a reformar de manera estructural el sistema econòmic financer que s'ha demanat. I per altra banda, n'hi ha la sensació de que els països del sud global cada vegada estan més organitzades i coordinades. Hem vist protagonisme del grup de G77, del African Group, el grup africà, del grup de l'Aliança de Petites Isles. Han demanat reforma molt més en favor d'una justícia global, com nosaltres entenem justícia global, que ara en el document final no està tan visible, però sí que al nivell de coordinació i agafar força al nivell de negociació, això podem valorar positivament. Que al sud global, els governs entre ells de manera coordinada sí que han intentat fer front a aquest bloquejador del nord global en les negociacions. Per això és tot. Moltíssimes gràcies, Nicola. Gràcies a tu. I fins aquí les peces informatives que hem estat publicant aquests dies. Si no heu vist les anteriors, us animo a buscar-les i compartir-les. I si voleu seguir informades sobre emergència climàtica, justícia financera i de creixement, seguiu les companyes de l'ODG. Ciao!